estem supercontents de donar la benvinguda a Luis Villarejo, que és un expert en temes de realitat virtual aplicades a l'educació i avui ens explicarà una miqueta com podem utilitzar aquestes tecnologies per promoure l'aprenentatge, la motivació a l'aula i crec que pot ser superinteressant per a vosaltres. Així que us deixo amb ell i espero que gaudiu molt de la sessió. Si vols acabar de presentar, em sembla que no he dit, és investigador de la UOC i fundador d'una empresa de realitat virtual que es diu Immersium Studio i que fan projectes d'innovació educativa en temes de realitat virtual superinteressants. Correcte. Doncs sí, moltes gràcies, Mar. Doncs bona tarda a totes. Agrair a la UPF i a la UOC, representades avui per la Mar i la Lorena, l'oportunitat de participar en aquest seminari. Ja crec que és la tercera edició que fem aquesta col·laboració i sempre és molt enriquidor, no? Aprendre entre tots de diferents coses, no? I rebre feedback i compartir experiències i demés, que crec que ens enriqueix a tots. Jo compartiré ara una presentació i si vosaltres teniu preguntes, en qualsevol moment les podeu posar en el xat i la Mar i la Lorena aniran fent una miqueta de moderadores i si hi ha dubtes que teniu o temes que voleu comentar en el moment, quan estem parlant d'un tema, doncs llanceu-les al xat i la Mar i la Lorena segurament les posaran a sobre la taula. I de tota manera, al final de la sessió tindrem una miqueta més de temps per fer preguntes amb una miqueta més de calma, no? Doncs mira, us comparteixo pantalla i us començo a explicar. La idea d'avui és fer una miqueta un recorregut per les diferents aplicacions de les tecnologies immersives a l'educació. Com deia la Mar, jo portava treballant a la UOC més de 15 anys, sempre en tecnologia educativa, sempre fent temes d'innovació educativa, i vam començar a introduir tecnologies com la realitat virtual i la realitat augmentada a algunes experiències, sobretot en el grau de turisme. Vam veure que funcionaven bé i que ens cridaven des de fora per fer experiències per tercers. I llavors li vam començar a donar una volta a fer una iniciativa empresarial. I fa 4 anyets vam fundar Immersium Studio i ens dediquem a fer això, a fer aplicacions de les tecnologies immersives, sobretot en educació, encara que també toquem alguna coseta d'altres camps, com per exemple turisme o cultura, per fer experiències en museus, per exemple, o en exposicions. I una miqueta arrel de tota aquesta feina i treball va sorgir l'oportunitat de fer xerrades i de compartir la nostra experiència en aquest món tan canviant i que últimament està tan de moda pel tema del metavers, que si voleu després a les preguntes ho toquem una miqueta. Llavors, a la sessió d'avui, dic que en aquest temps a Immersium Studio hem tingut l'oportunitat de treballar per diferents institucions fent sempre projectes, o la majoria, el 90%, projectes educatius, fent servir aquestes tecnologies, com per exemple en Nacions Unides o l'European Society of Intensive Care Medicine o amb la UPF, per exemple. Estem en un projecte per generar recursos educatius per treballar temes de violència de gènere en realitat virtual i diverses iniciatives que ens van donant una miqueta d'experiència, mica en mica. Llavors, a la sessió d'avui m'agradaria explicar una miqueta què són les tecnologies immersives, que bàsicament són 3 tecnologies. Una, la realitat augmentada, 2, la realitat virtual i 3, la realitat mixta. Llavors, el que farem a la sessió és explicar una miqueta què és cadascuna d'aquestes 3 tecnologies. Farem després un petit joc per identificar diferents situacions i relacionar-les amb una de les 3 tecnologies i després veurem aplicacions en el món de l'educació, de cadascuna de les 3. Llavors, la primera, realitat augmentada. Realitat augmentada consisteix o és una tecnologia que ens permet, a través d'una pantalla, d'un dispositiu digital, ja sigui un mòbil, ja sigui un tablet, ja sigui unes ulleres de realitat augmentada, ens permet veure la nostra realitat augmentada en continguts digitals. És a dir, no perdem de vista la nostra realitat física, però l'augmentem en continguts digitals a partir d'un dispositiu. I poden haver-hi 3 maneres bàsiques o principals de vehicular aquesta realitat augmentada. La primera és geolocalització.
en la que el que fem és que aquests continguts digitals amb els que augmentem la nostra realitat els associem a unes coordenades geogràfiques. Llavors, per exemple, quan agafem el nostre mòbil i obrim una aplicació de realitat augmentada geolocalitzada i enfoquem al nostre voltant, doncs allà on hi ha unes coordenades en les que hem associat uns continguts digitals, quan enfoquem amb el mòbil cap allà, a través de la càmera, recuperem aquests continguts sobre la pantalla del nostre mòbil. Un exemple molt clar i que segur que el coneixeu doncs és Pokémon Go. L'aplicació que et permet o et proposa anar recorrent diferents espais del teu context físic real i anar buscant diferents ítems que estan associats a unes coordenades geogràfiques. Doncs aquesta aplicació és una aplicació de realitat augmentada. Realment Pokémon Go té com dos modes, un en el que tots són escenaris creats digitalment i un altre en el que tu veus els ítems digitals en la realitat, superposats sobre la realitat. Aquí veiem l'entorn físic d'aquest usuari i veiem que sobre el que capta la càmera del seu mòbil afegeix, augmenta la seva visió del món real amb aquests elements digitals i tu pots interactuar amb ells. I aquests elements digitals poden ser de qualsevol tipus, poden ser models 3D, poden ser imatges únicament, poden ser pot ser àudio, per exemple, poden ser cançons, paisatges sonors, el que vulguem. I només els hem d'associar a unes coordenades geogràfiques. Aquesta és una de les maneres de vehicular la realitat augmentada. La segona és mitjançant el reconeixement d'imatges. Nosaltres, en el nostre mòbil, en la nostra aplicació de realitat augmentada, enfoquem a quelcom de la nostra realitat física, doncs un logo, un objecte, el que sigui. L'aplicació reconeix aquest objecte i dispara el contingut digital que té associat. Un exemple d'això pot ser aquesta experiència que va llançar Beeper, en la que l'objectiu final és construir una Wikipedia visual del món en realitat augmentada, de manera que tu puguis obrir aquesta aplicació, enfocar al teu voltant i reconèixer objectes i recuperar informació digital associada a aquests objectes, que, com hem dit abans, pot ser text, poden ser imatges, poden ser vídeos, poden ser àudios, el que sigui. Have you looked at an animal and wanted to learn more? Do you ever wish your favorite food could tell you everything about it? And what if an instrument could teach you how to play it? Could the brands you love tell you their stories? Aquest projecte és molt ambiciós, construir una Wikipedia del món és quelcom complicat i segurament molt difícil d'aconseguir, però són iniciatives que posen en pràctica aquesta tecnologia per fer-hi un ús. Llavors, això seria reconeixement d'imatges. Enfoquem a quelcom de la nostra realitat i recuperem la informació digital associada. I la tercera és una tercera via de fer servir la realitat augmentada és sense reconeixement ni geolocalització. Simplement nosaltres reconeixem una superfície i pitgem un botó a la nostra aplicació de realitat augmentada i llença un contingut digital sobre aquesta superfície. Per exemple, això avui en dia està integrat dintre de les cerques de Google. Hi ha alguns conceptes sobre els que Google ha construït models 3D que es poden visualitzar en realitat augmentada, com per exemple un esquelet o diferents animals o el tratge d'astronauta Neil Armstrong, per exemple. I això és tan senzill com buscar a Google aquest concepte, navegar fins a l'ítem que et diu veure en 3 dimensions i llavors tu enfoques, obre la càmera del teu mòbil, li pitges el botó i et llença el model 3D en el teu context real. I tu pots explorar-lo des de diferents perspectives, com si estigués, de fet és que està com en 3D, i el mateix ho pots fer en qualsevol tipus de model 3D. Per exemple, aquí veiem les parts d'una cèl·lula, una gràfica per il·lustrar les parts d'una cèl·lula. Això avui en dia es pot fer amb molts termes que tu pots cercar a Google
i que els pots veure en 3D. I no necessites res més que el teu smartphone. És molt senzill de fer anar. Llavors, aquesta és com la tercera manera de vehicular la realitat augmentada. Vale? Geolocalitzada, associada a imatges o sense associar-la a cap de les dues. Vale? Llavors, què necessitem per veure o per fer servir la realitat augmentada? Com us deia, un dispositiu digital que tingui una càmera i que et permeti veure a través d'aquesta pantalla la teva realitat física augmentada en continguts digitals. Vale? Normalment això es fa en un smartphone, però pot ser un tablet, unes ulleres de realitat augmentada, una pantalla de gran format en la que es visualitza a través de la captura d'una càmera, es visualitza en gran format el que estàs veient. O, per exemple, en cotxes, head-up displays, que són una mena de projectors que projecten imatges sobre el parabrises del teu cotxe. I què es necessita? Es necessita, si vols fer realitat augmentada via geolocalització, doncs que el dispositiu tingui GPS i acceleròmetre per poder connectar-te. I les experiències es poden fer tant online com offline. Vale? I un dispositiu habitual com un smartphone, el que tenim tots a la nostra butxaca, ja et serveix, perquè tots tenen GPS, acceleròmetre, la pantalla i demés. Només tens d'instal·lar una aplicació de realitat augmentada o fer servir realitat augmentada via la web, que també és possible, s'escaneja un codi QR i et llença un contingut digital. I la interacció amb això doncs, es fa mitjançant la interfície del dispositiu. Si és un mòbil o un tablet, doncs fas pulsacions a la pantalla. També hi ha algunes que poden interactuar mitjançant veu. O si tens unes ulleres de realitat augmentada, per exemple, doncs en un dels costats tenen una superfície tàctil en la que tu pots tocar i pots interactuar amb això. I també és possible interactuar amb alguns dispositius Bluetooth. Pots connectar un petit mando al teu mòbil via Bluetooth i pots interactuar amb això, amb l'experiència de realitat augmentada. Llavors, un cop vista la realitat augmentada, anem a veure què és la realitat virtual. La realitat virtual la gaudim a través d'un dispositiu que són les ulleres de realitat virtual. I en què consisteix? És una tecnologia que ens aïlla del nostre entorn físic real i ens transporta a una realitat diferent a la nostra entorn físic. Com per exemple, mira, aquí us poso un exemple d'una aplicació que es diu Tilt Brush de Google, que fa uns mesos la va alliberar i ha posat el codi a disposició de tothom, en la que tu et poses les ulleres i et submergeixes en un espai 3D en el que pots dibuixar i pots fer les teves creacions en 3D. Tens dos mandos, un representa una paleta d'eines en la que tens colors, diferents tipus de pincells, etc. I l'altre mando és el teu pinzell. Vas seleccionant eines i colors entre els dos mandos i vas creant els teus mons en 3D. És una eina espectacular per temes creatius, per temes de disseny també. Funciona, la veritat és que molt bé. I és una sensació increïble, tenir a la teva disposició tot un espai 3D per crear diferents coses fent servir aquests elements, aquests mandos. Què necessites per fer servir o per gaudir d'una experiència de realitat virtual? Doncs unes ulleres de realitat virtual. Ara mateix les que triomfen o el dispositiu que més s'ha venut aquest darrer any són les Oculus Quest 2. Són de Meta, l'antiga companyia coneguda com Facebook, i s'han venut més de 11 milions d'unitats d'aquestes ulleres en tot el món. Sobretot per fer experiències immersives, però sobretot per tema d'entreteniment, per disfrutar continguts en 360, per exemple, per veure Netflix, per jugar a jocs com el Beat Saber, que segur que l'heu vist alguna vegada, que és una aplicació en la que has d'anar amb uns sables làser trencant diferents blocs que et venen, però cada vegada hi ha més i més aplicacions educatives. És a dir, el driver de la realitat virtual ha sigut durant molt de temps, o és durant molt de temps, i continua sent el món del gaming, però cada vegada més es fa servir per temes educatius, culturals, etc. Encara van molt al darrere del gaming, però sí que és veritat que s'està experimentant un creixement molt gran.
Hi ha diferents tipus, com us deia, aquestes són les Oculus Quest 2, aquestes ulleres es poden comprar des de 350 euros i et venen amb una botiga d'aplicacions a dins com funciona un smartphone. I llavors hi ha aplicacions que són gratuïtes i altres que són de pagament. I no necessites res més, no necessites connectar-les a cap ordinador. Vale? Després hi ha altres models, com les HTC Vive, que sí que les necessites connectar a un ordinador perquè funcionin i bueno, són diferents maneres de funcionar. Vale? Però amb aquestes, amb les Oculus Quest 2, són un dispositiu molt econòmic i que et permet fer moltíssimes coses amb una qualitat molt bona i, per tant, té un equilibri de qualitat-preu molt gran. I pots fer cosetes tant online com offline. Vale? I com interactues? Interactues mitjançant els dos mandos que tens amb les ulleres i també amb uns sensors que estan en les ulleres. Les ulleres incorporen unes càmeres que analitzen el teu entorn i evita que et xoquis contra objectes físics que tinguis i enregistra també o detecta el teu moviment, els moviments del cap, el moviment si t'ajups, si camines cap endavant, si camines cap endarrere, etc etc. I també hi ha interfícies Bluetooth per fer servir amb això, no? Com per exemple cadires per simuladors de vols o cosetes així, no? O plataformes en les que tu pots caminar i llavors aquest caminar es tradueix a dintre de l'experiència. Vale? Llavors hem vist realitat augmentada, realitat virtual. La tercera és realitat mixta. Vale? Què és la realitat mixta? Se la coneix com una realitat augmentada vitaminada. Vale? En la realitat, quan fas servir una experiència de realitat mixta, no perds de vista el teu entorn físic, com el perds en la realitat virtual, val? Sinó que l'augmentes en continguts digitals, igual que amb la realitat augmentada. Vale? Quina és la diferència? Que la interacció o la integració d'aquests continguts digitals amb el teu entorn físic és molt més aconseguida, està molt més lograda. Per què? Perquè en realitat augmentada tu la teva realitat la veus com una foto plana o un vídeo pla sobre el qual a sobre d'ell poses continguts digitals, ¿vale? Però sense fer cap anàlisi de la teva realitat física. Aquí, en la realitat mixta, les ulleres fan un anàlisi, fan un escaneig de la teva realitat i detecten superfícies, detecten una paret vertical, detecten una taula, una cadira, i llavors es pot jugar amb els elements digitals per combinar-los amb aquestes superfícies detectades, de manera que el que tu veus té molta més sensació de realisme que no pas en realitat augmentada. Val? Per exemple, mira, us posaré un vídeo d'un exemple de realitat mixta. Això està fet per una promo. Tothom que hi ha aquí al gimnàs hauria de tenir unes ulleres, cada persona del gimnàs hauria de tenir unes ulleres de realitat mixta per veure el que vosaltres veureu ara en el vídeo. Vale? De manera que està una miqueta manipulat aquest vídeo. Però si tinguéssiu unes ulleres de realitat mixta, veuríeu això que veureu a continuació. Com s'aconsegueix això? La balena i l'aigua i tot això són elements digitals, per suposat, però com que les ulleres reconeixen la superfície del terra, poden fer una integració d'aquest contingut digital amb realitat física molt més acurada. I llavors és molt espectacular perquè sembla molt més realista. No? Si això ho féssim en realitat augmentada, no podríem distribuir tota aquesta escuma pel terra del gimnàs, sinó que segurament es veuria alguna escuma aquí, etc. No faríem una integració tan lograda com aquesta. Vale? Però de totes maneres ja us dic que aquest vídeo està una mica, és un vídeo de màrqueting, no? I està una mica trucat perquè totes les persones del gimnàs haurien de tenir unes ulleres per poder veure i sorprendre's, no? Amb aquesta experiència. Què necessitem per fer aquestes experiències? Doncs unes ulleres de realitat mixta. Les més conegudes són les HoloLens. Les HoloLens 2, diuen que aquest any Microsoft llançarà una nova versió, i són unes ulleres que te les poses i van connectades amb Wi-Fi, es poden fer experiències online o offline, i amb les que tu pots anar interactuant i pots anar veient diferents experiències. Vale? I té també la particularitat de que la interacció està molt més lograda perquè et permet reconèixer les teves pròpies mans. Tu poses les mans davant del teu camp de visió i fas determinats gestos amb les mans i aquests gestos interactuen amb les experiències digitals de les ulleres. Vale? Aquests dispositius són més cars. En el cas de la realitat augmentada, que és la més senzilla, amb qualsevol smartphone
podem fer experiències, podem gaudir d'experiències de realitat augmentada. En realitat virtual necessitem unes ulleres que valen a partir de 350 euros, encara que hi ha algunes alternatives més econòmiques, ara us les ensenyaré. I aquí, amb la realitat mixta, són dispositius més cars. A partir de, ja ho veieu, 2.700, 950. Les state of the art són les HoloLens, que valen a partir de $3.000. Vale? Llavors, són una miqueta més cara. Llavors, un cop hem vist aquestes tres tecnologies, anem a fer una petita activitat col·laborativa en la que farem una miqueta del joc de quién és quién. No? Jo us ensenyaré fotos d'experiències i en el xat m'agradaria que diguéssiu què us sembla, si aquesta experiència és realitat augmentada, si és realitat virtual o si és realitat mixta. Vale? Recordeu que en realitat augmentada no perdem de vista l'entorn físic, sinó que l'augmentem en continguts. En realitat virtual perdem de vista l'entorn físic i ens intentem o fem una immersió en un entorn diferent. I en realitat mixta el que fem és no perdre de vista l'entorn físic real i augmentar-lo en continguts digitals, però aquesta integració dels continguts digitals amb l'entorn físic està molt més aconseguida. Vale? Llavors, amb això, què us sembla aquesta primera experiència? Què us sembla que pot ser? Una experiència de realitat augmentada, de realitat virtual o de realitat mixta? Veiem una ciutat, no? Una foto d'una ciutat i veiem diferents ítems d'informació a la pantalla. A veure, canvio el xat per veure augmentada. Molt bé, sí senyor. Aquesta és realitat augmentada. Per què? Perquè ens ensenya la realitat física digital i a sobre d'aquesta realitat física, com si fos una foto, enganxa diferents ítems d'informació. Vale? Veiem, per exemple, aquest que et diu... Ui, que m'ha saltat. Aquest d'aquí que et diu que aquest és el bus que passa, la línia del bus, no? Que està passant als 15:58. Aquí fins i tot es reconeix el ciclista. Això, per suposat, que no és realista, no? Encara que a la Xina estan fent experiències de gran hermano amb reconeixement facial i demés, i això en algun moment serà factible. Però, bueno, a dia d'avui no hi ha aplicacions de realitat augmentada que et revelin la identitat d'una persona que reconeixes pel carrer, no? A no ser que estigui preparat. Però és realitat augmentada, perquè no perdem de vista l'entorn físic real i la integració dels continguts és una miqueta rotllo enganxines, no? Són enganxines que estan a sobre de la realitat sense un reconeixement de superfícies. Aquesta d'aquí, què us sembla? Hi ha una escena a una cuina, un noi porta un dispositiu i hi ha diferents continguts digitals distribuïts per la cuina. Realitat augmentada, virtual o mixta? Mixta, molt bé. Molt bé. Realitat mixta. Per què? Perquè reconeix diferents superfícies. Veieu aquí que ha reconegut la paret i posa un panell aquí sobre la paret, sobre la taula, posa aquest globus al món i li fa una ombra, no?, sobre la taula. És una experiència de realitat mixta. De fet, aquestes són les Microsoft HoloLens 2, el dispositiu que us deia, que és el dispositiu de state of the art d'aquesta tecnologia. Això d'aquí que veieu, aquesta és una mica més tricky, té una mica de truc. Veiem una noia i veiem diferent... Està en una cafeteria, sembla, i veiem diferent informació sobre aquesta noia, no? El seu nom surt aquí, informació, una fotografia, un cor aquí amb un número. Què us sembla que pot ser això? Realitat augmentada, mixta, virtual... Aquesta és té una miqueta de trampa, Aquesta no pot ser realitat virtual perquè en teoria estem veient una persona real, no? Llavors ha de ser realitat augmentada o realitat mixta, vale? En realitat això és una captura d'un curt de ciència-ficció en el que l'usuari està fent servir unes lents de contacte de realitat augmentada / mixta. Jo li diria mixta més aviat perquè és més avançada, no? I està fent servir una app de cites. Vale? Llavors té informació sobre la noia amb la que està fent la cita, el seu ritme cardíac, etc. Vale? Això és un mock-up, és un curt de ciència-ficció encara i és una probable aplicació en el futur, però seria realitat mixta, no? Perquè la detecció de diferents coses és força avançada, no? Ens detecta la noia, el seu ritme cardíac, etc. Llavors seria realitat mixta, però aquesta és una miqueta tricky,
Aquesta d'aquí, què us sembla? Realitat augmentada, virtual o mixta? És un supermercat i veiem diferent informació sobre la imatge del supermercat. Què us sembla? Augmentada. Molt bé. Realitat augmentada. Aquí no tenim un anàlisi en profunditat de l'escena, però col·loquem sobre la nostra visió del supermercat doncs, diferents ofertes de productes que hi ha. Vale? I a més ho fem a través de la pantalla del dispositiu d'aquest iPhone. No? Per tant, ha de ser realitat augmentada. Aquesta d'aquí, què us sembla? Veiem un escriptori i veiem diferent informació sobre una expedició a l'Everest. I veiem un gràfic a sobre la taula, etc. Això, què us sembla? Augmentada, virtual, mixta? Mixta. Sí, senyors, és mixta. Per què? Perquè reconeixem la superfície de l'escriptori i veieu que aquest gràfic de l'Everest el llença sobre la superfície de l'escriptori. Per tant, hi ha un reconeixement de superfície, hi ha una integració de les imatges o dels continguts digitals amb l'escenari real bastant lograt. Per tant, és realitat mixta. Aquesta d'aquí, què us sembla? Veiem una imatge d'una ciutat i diferents informacions. I fins i tot aquí veiem un radar, com una mena de radar amb punts i un camp de visió. A veure... Virtual, augmentada... Sí, aquesta és realitat augmentada. És una típica aplicació de realitat augmentada amb geolocalització en la que identifiquem en diferents llocs d'una ciutat diferents establiments, en aquest cas restaurants o centres comercials, etc. I aquí tenim un radar, el típic radar, que en funció de l'orientació que nosaltres fem del nostre dispositiu et va dir, mira, aquí davant tens un punt d'informació, o 2, o 3, o 4, o 5, i llavors et surten a la pantalla a mesura que tu et mous. Vale, doncs ja veig que una miqueta, una miqueta no, ho heu agafat molt ràpid. La resta us les comento jo. Aquesta, per exemple, seria realitat virtual. No? És una aplicació en la que estàs visitant diferents immobles en realitat virtual i els pots visitar per dins. Vale? Aquesta d'aquí és Minecraft amb realitat mixta. Vale? Es reconeix les diferents superfícies del menjador d'aquesta persona, no? El sofà, i a sobre del sofà projecta aquest objecte 3D, sobre la tauleta projecta això, i llavors hi ha reconeixement de les superfícies i projecta elements digitals, per tant, realitat mixta. Vale? Aquesta d'aquí és realitat virtual. Aquest és un dispositiu, són unes ulleres que es diuen Cardboard, que són de cartró, són molt econòmiques, es poden aconseguir a partir de 3-4 euros a Amazon i que funcionen en el teu telèfon mòbil. Per exemple, podeu obrir YouTube i buscar vídeos en 360 i llavors us surt una icona amb dues lents i un forat com pel nas que recorda una miqueta al dispositiu de les Cardboard si la mires des de dins i la pantalla se't divideix en dos i pots posar el mòbil a dintre d'aquestes ulleres i ja tens un dispositiu entre les Cardboard i el teu smartphone, tens un dispositiu per fer experiències immersives en realitat virtual o per gaudir-les, millor dit. I llavors pots visitar, pots sentir com que estàs dintre d'aquell vídeo. No? Miris cap on miris, no? En 360 graus, enrere, a dalt, a baix, etc. Explores diferents parts del vídeo perquè està gravat en 360. Vale? Llavors això seria realitat virtual. Aquesta també seria realitat virtual. Aquí hi ha una plataforma en la que tu vas caminant i aquesta informació se li trasllada al visor i llavors t'ensenya com si vas avançant en l'experiència. Això és un suïcidi, no? Segurament, no és realitat augmentada ni virtual, sinó que és un suïcidi, no? Això era una imatge promocional de Samsung sobre un dispositiu que ells van llançar. Però vaja, té una mica de truco perquè aquest dispositiu té una see-through en el que tu pots veure a través de la càmera del mòbil la teva realitat, no? Però vaja, en aquest cas no té cap sentit anar en bici i posar-te unes ulleres de realitat virtual. I aquest també seria realitat virtual. És un exemple d'aplicació en un gimnàs, no? En el que en comptes de fer bici estàtica, veient com fa bici estàtica el de davant o mirant la tele, doncs tens unes ulleres i recorres diferents espais. No? I això està connectat amb un dispositiu que et va dient la velocitat a la que estàs recorrent aquest espai i, per tant, et fa la traducció amb el dispositiu de realitat virtual. I, bueno, aquesta me la salto, és un exemple més
que us passarem les slides, les podeu veure. I ja passem a la part més interessant, no? Un cop hem fet la introducció de quines són aquestes tres tecnologies, no? Les tecnologies immersives, doncs passar a veure quines són les aplicacions d'aquestes tecnologies en educació. I començarem amb realitat augmentada. Vale? I no sé si teniu algun dubte, si heu llançat alguna pregunta en el xat que vulguem atacar abans de començar, abans de continuar. No, crec que no, no? Vale, doncs seguim amb les aplicacions i si de cas, si teniu qualsevol dubte, llanceu preguntes al xat i també al final tindrem un espai per fer preguntes en calma. Vale. Doncs realitat augmentada. Què es pot fer en educació en realitat augmentada? Moltes coses, sobretot donar vida a continguts que normalment són estàtics, no? I estic pensant doncs, en llibres de text, en obres d'art, en espais en els que per comunicar conceptes o per facilitar la comprensió de diferents conceptes ens podem afavorir d'un cert caràcter manipulatiu dels continguts digitals, no? O una certa animació dels continguts digitals, no? I sortir una miqueta de continguts estàtics i passar a temes més manipulatius, no? Per exemple, doncs, hi ha moltes experiències per treballar què és el sistema solar en realitat augmentada. Això és una experiència en la que hi ha un element digital físic, un element físic sobre el qual nosaltres enfoquem amb el tablet o amb l'smartphone i recuperem models 3D dels diferents planetes que estan orbitant, que els podem fer rotar, que podem accedir a informació d'ells, etc. Llavors, a partir d'un element físic estàtic, l'augmentem en continguts digitals que podem manipular. Vale? Això és una experiència molt típica de realitat augmentada. També la del volcà, no? Explicar, doncs, això, els típics... Ui, que això m'ha canviat de compte. Ens saltarem els anuncis. Ara sí. When we use technology in our school, we really want to see the children engage with it and be able to take their learning forward. With the app Flipper, it will tick loads of those boxes because we saw straight away the children were engaged with it. It created excitement, created a buzz, which then pushed their learning forward and also helped with the engagement levels as well. A partir d'uns marcadors, això és reconeixement d'imatges, igual que amb la Catifa. I really do like using technology in my classroom. Normally we're just writing out stuff, but when we use technology, it's just much easier to realize how things work, like maths and English. Sometimes at home I've got it on my tablet and I scan things at my house and it's really fun. Instead of having to watch a board and watch videos, I can just scan things and they come to life. If the school used Flipper, it would be an amazing experience and I would strongly really like it. You can just occasionally use it in terms of bring to life elements which... I el tema és que a partir d'uns marcadors físics es generen continguts. Per exemple, models 3D que són manipulables. O una experiència en la que quan tu camines pots caminar per un espai digital, no? Com per exemple aquí es veia un trosset d'una experiència en la que semblava que caminessis per Mart, no? Doncs, bueno, tot això es pot vehicular a partir de marcadors, imatges, als quals associem contingut digital. Vale? Un exemple molt xulo és l'aplicació Expeditions de Google, que ara es pot gaudir dintre de l'experiència de Google Arts, que està disponible a la Play Store i a l'App Store, en la que mitjançant unes ulleres Cardboard i un telèfon pots transportar els teus alumnes a diferents contextes. Aquí hi ha dues vessants d'aquesta aplicació. Una en realitat virtual que et permet transportar els teus alumnes a visitar les piràmides d'Egipte o la gran barrera de coral a Austràlia, etc. O visualitzar elements 3D en realitat augmentada en el teu entorn. To see a volcano. 3, 2, 1. Look at
at that lava. Look at that smoke coming out of that. Pretend you're an airplane and fly over the tornado. That's the top of it. What do you Llavors, són experiències que estan pensades per llançar continguts en 3D en la teva realitat física i poder interactuar amb ell, poder explorar-los, manipular-los. I could see kids get an aha moment that I couldn't get by just telling them about it. The minute I saw it pop up on the screen, it made me want to get up and walk to it. We actually get to turn around and look at things from all angles, so it gave us a nice perspective. See if you can figure out what that might be based on what you know about the respiratory system. I got to see where the alveoli branched off, and I could look inside them and see how everything worked, which I never saw before, and it was really, really cool. Aquesta, com us deia, és la part d'Expeditions en realitat augmentada, després us ensenyaré l'altra, realitat virtual. Però vaja, en definitiva el que fa és això, et permet llançar elements digitals en el teu entorn físic real i manipular-los, veure-los en acció, i fugir una miqueta de continguts més estàtics i que no són tan manipulables i vehicular a través d'aquestes experiències l'experiència educativa. És una miqueta aportar una altra visió i generar una mica d'engagement per atreure l'atenció dels estudiants i a partir d'allà vehicular les experiències formatives. Després això es pot aplicar a molts àmbits. Per exemple, hi ha experiències que et permeten fer una mena de viatge en el temps, en realitat augmentada. I quan tu veus, quan tu estàs aquesta és una aplicació que té com a marcador aquesta foto i quan tu l'enfoques et llença un vídeo. De fet, el marcador que hi ha és un fotograma del vídeo i quan tu l'enfoques en un dispositiu digital, aquest vídeo es reprodueix. The principle is very simple. Time Traveler recognizes and tracks part of your live view and attaches to it scenes which have happened here in the past. The tourists of today look up to the young bricklayer who sealed the window in 1961. At the Bernauer Straße, you can see where the original building stood, whose facade was kept to create the first Berlin Wall. The tram passes by the historic Church of Reconciliation. I et permet combinar això, vistes d'una ciutat, de com era fa uns anys i com és ara. I et permet també apropar aquests conceptes o apropar una narrativa o un cert relat als teus estudiants d'una manera diferent, en context i apropant-los molt més a aquesta realitat. I com això, moltíssimes cosetes. No vull ser molt exhaustiu, com que tindreu el PowerPoint podeu analitzar tots els enllaços, però, per exemple, per explicar o per fer més atractiu peces d'art, hi ha experiències que a partir d'una peça d'art enfoques amb el teu smartphone, reconeixes la peça d'art i li associes una animació. En aquest cas està fet per generar la broma, però pots generar qualsevol tipus d'experiència. A partir del reconeixement d'aquesta obra d'art pots associar-li una experiència digital en la que l'obra d'art prengui vida, per exemple, i t'expliqui qualsevol tema. Això en els museus, per exemple, es fa servir molt per superar l'escassetat d'espai físic que hi ha. Els museus tenen molt fons d'armari, tenen moltes coses que estan tancades i no es poden exposar per falta d'espai físic. Llavors, enfocant a una obra i fent una experiència de realitat augmentada que recuperi, per exemple, tots els treballs previs de l'autor i que t'ajudi a interpretar millor aquella obra, doncs és una bona aplicació també d'aquestes tecnologies. Llavors hem vist algunes d'elles. Quins avantatges tenen? Que tenim molts formats disponibles. Com dèiem abans, els continguts són dinàmics i interactius sobre imatges estàtiques i pots augmentar, com dèiem en el cas dels museus, espais físics reduïts.
contextualitzes la informació digital en el món real, no? La vincules directament, l'augmentes. Té una bona capacitat per generar engagement, també dona joc a molts temes de gamificació. Es poden fer, per exemple, gincames en realitat augmentada, geolocalitzades, de manera que hagis d'anar visitant diferents punts d'un territori i fent diferents tasques a cadascun dels punts, no? En realitat augmentada. Això és quelcom que també funciona molt bé per dinamitzar recorreguts que t'ajuden a explicar la història d'una localització determinada o el patrimoni cultural d'una localització, etc. I et permet fer, com vam veure al principi de tota la presentació, una mena de Wikipedia visual del món, no? Si siguessin capaços de fer-ho, no? Que això sempre serà un projecte en construcció, però és quelcom molt útil. I quins inconvenients té? Doncs, el principal és que no és una tecnologia hands-free. A no ser que tinguis unes ulleres de realitat augmentada, que ara mateix són força rares i no les té gairebé ningú, només uns quants friquis com jo, doncs tens les mans ocupades. Llavors, en les mans ocupades tens la interacció una miqueta limitada. La interacció digital i lo real és limitada perquè, com hem dit abans, la interpretació que fa el dispositiu o l'experiència de realitat augmentada del teu entorn físic és molt plana, no reconeix superfícies, no et dona molta informació per poder fer una integració molt més realista dels continguts, no? Però tot i així es poden vertebrar moltes iniciatives interessants. També el reconeixement d'imatges no és infal·lible, no sempre que enfoques a una imatge o un marcador del volcà, per exemple, com veia abans, no sempre te'l reconeix i et llença el contingut digital. Depèn de moltes coses, no? De les condicions de llum, del dispositiu que tinguis, de l'angle en el que enfoquis, etc. Sí que és veritat que això ha millorat molt i els percentatges de reconeixement van en augment, no? Però no és infal·lible. Hi ha vegades que enfoques amb el mòbil i has de canviar l'angle, etc., fins que acaba reconeixent-lo. I és un tema a tenir en compte. Les ulleres de realitat virtual, de realitat augmentada no han triomfat molt perquè algunes tenen temes de privacitat. Les ulleres aquestes et permeten enregistrar vídeo i les persones no estan del tot còmodes sabent si les estàs enregistrant o no, etc. I està pensat per l'entorn real, no per abstraure't. Llavors, qualsevol tipus de contingut educatiu que vulguis vehicular en el teu context físic real, doncs és adient fer servir realitat augmentada. Però si vols traslladar les persones, els estudiants, a un altre context, doncs llavors no és la millor tecnologia. I sobre aquesta base, doncs aquí us he posat diferents exemples de desavantatges o inconvenients que pot tenir aquesta tecnologia. Aquest vídeo en concret, per exemple, és una creació artística en el que es pot convertir un món amb accés de realitat augmentada. Aquí l'usuari se suposa que porta unes ulleres de realitat augmentada i no perd de vista el seu entorn físic real, però té moltíssima informació a l'abast, massa. Gairebé perd de vista el seu entorn físic real, de tanta informació que té. Llavors, això és una peça d'art sobre en què es pot convertir una experiència de realitat augmentada si no anem en compte en temes d'usabilitat, de no perdre de vista el món real, etc. Però això és qüestió de dissenyar les experiències amb cura i amb una miqueta de sentit comú. Però està bé que tinguem aquests referents per veure que no tot són avantatges i beneficis, sinó que hi ha alguns inconvenients i també hi ha riscos de no fer servir aquesta tecnologia d'una manera adequada. Passem a aplicacions de realitat virtual en educació. Miro abans al xat per si teniu algun dubte al respecte d'això. No? Doncs seguim. Compartir contenido. Aquí. Aplicacions de realitat virtual en educació. Primer us llançaré una foto que a mi em va sobtar molt quan la vaig veure, que és aquesta. Això ho vaig veure en unes notícies de la BBC i vaig pensar, això és una broma, no? Realitat virtual per vaques? No pot ser veritat. Però sí que era veritat. Es veu que a Sibèria estan fent un experiment amb unes ulleres de realitat virtual adaptades a la fisonomia del cap de les vaques
i el que fan és un experiment per exposar-les a prats verds, com els que podem tenir aquí a Espanya, a Galícia, etc., perquè allà a Sibèria, clar, doncs els prats verds brillen per la seva ausència, no? I es veu que l'exposició a prats verds augmenta la producció de llet, ¿vale? I és veritat, es veu que estan obtenint bons resultats. Els hi posen aquest visor a les vaques durant unes hores al dia i, al igual que es fa amb les vaques de Kobe, no? Que se les estimula, se'ls hi posa música clàssica, se'ls hi dona massatges, etc. i la seva carn és millor, doncs es veu que amb l'exposició a prats verds, encara que sigui realitat virtual, la producció de llet augmenta, no? I us ho volia posar com a exemple d'aplicació impensable, no? A priori, no? Molt difícil d'imaginar, de realitat virtual, no? I es poden fer moltíssimes coses, no? Anem a veure què es pot fer en educació, ¿vale? Mira, el primer que us posaré, el Tilt Brush ja l'heu vist a la introducció, aquesta era l'aplicació en la que pots dibuixar en un entorn 3D, ¿vale? Us posaré la versió realitat virtual d'Expedition, ¿vale? Que és la que et permet traslladar els teus alumnes a un context diferent, no? I a través d'aquest context vehicular activitats educatives. Llavors, per fer això necessites unes ulleres Cardboard per cada estudiant. Ai, m'ha canviat el compte una altra vegada. I un telèfon amb cada ullera Cardboard. I a partir d'allà pots vehicular l'experiència. I would like to go to the moon, Thailand, Asian Greece, India, to Nigeria, my homeland. one or maybe all of the 7 wonders of the world. When you explore different places, you have the chance to actually learn something new. You want to be able to show the kids that there's something outside of your community that you could go to and learn from, and that there's other places you can visit. All right, so let's do our objective and we'll talk about the lesson for today. We're going to take a field trip to Verona, Italy, to see the place where Romeo and Juliet lived. I'm going to take you on this field trip under the water. Okay, you guys ready? Pick up your devices And look in your cardboard. What is it? I see a shark. Whoa! It allowed us to go somewhere we wouldn't normally be able to go. Are we in China? This is the Great Wall of China. We got to see the place itself, so we could actually understand what she was talking about. How long would it take to walk the length of the Great Wall of China? So much more enriching than just showing them a picture or just having them read about it. This device can actually make us go to places that we've never been before. It brings the lesson to you. You have to see it for yourself to believe it. There's so much other places to see, so you know that it's never going to end. Aquesta és una aplicació que va crear Google per traslladar els usuaris a diferents llocs. La idea és, ells ho promocionaven amb et portem allà on l'autobús de l'escola no et pot portar, no? I a partir d'aquí es vehiculaven diferents field trips, expedicions a diferents llocs, molts de patrimoni cultural, molts de patrimoni natural, però també hi havia, per exemple, o hi ha visites a una planta de reciclatge per veure com és per dins una planta de reciclatge, una visita a l'Estació Espacial Internacional, per exemple, per veure quins mòduls hi ha, com s'estructura tot, per què, quines coses es fan allà, amb quin objectiu, una visita a l'accelerador de partícules de Suïssa, de Berna, em sembla que és, i a partir d'aquí es vehiculaven, són fotos 360 en les que tu et submergeixes i tens diferents punts d'interacció. I quan cliques en un punt d'interacció tens informació sobre aquest punt. I a partir d'allà es vehiculen sessions educatives amb els professors i el professor pot guiar l'atenció de l'estudiant. Li pot dir, mira, ara heu de mirar cap aquí, cap a la dreta, i en el visor de l'estudiant li apareix una fletxeta que li diu mira cap aquí, tal, i quan arriba al punt que està parlant el professor, doncs se centra allà. I pots anar vehiculant diferents coses. I el principal atractiu, a més de que els estudiants se senten en aquest escenari diferent al teu físic, és que atreus la seva atenció i a partir d'allà pots vehicular diferents temes educatius. Per exemple, amb la Gran Muralla de Xina, amb l'expedició de la Gran Muralla de Xina, hi ha molts recursos educatius generats per la comunitat de professors, de docents, per treballar temes de matemàtiques, per exemple, a partir de comptar quants maons hi ha en un tros d'un metre a la muralla de Xina i veure i fer una extrapolació
a quants maons hi haurà en tot el recorregut de la muralla xina, no? Quants maons hauran calgut per fer això. I com això, diferents coses en les que el recurs és l'excusa per atreure l'atenció dels nens, per donar-los una experiència diferent i a partir d'allà vehicular l'experiència educativa amb diferents activitats, com veiem també en el vídeo abans. Al igual que això, perdoneu, que em salta el ratolí, Google Earth VR és un recurs molt interessant per explorar el món en realitat virtual i d'una manera immersiva. Et permet, amb un dispositiu de realitat virtual, anar navegant pels mapes en 3D que tenen Google i pots visitar diferents ciutats, diferents localitzacions i les pots explorar al teu ritme. Es pot fer això per explicar temes d'arquitectura, de patrimoni, anar a visitar diferents llocs i realment és una experiència espectacular perquè pots navegar al teu ritme i a la teva voluntat per tota la cartografia que té Google Earth muntada, que és tremenda. I és una experiència realment molt impactant. Què més podem fer? Mira, us ensenyaré una experiència de comunicació i feedback que aquesta l'hem fet nosaltres a Immersive Studio. És una experiència per millorar la comunicació i el feedback en un entorn corporatiu. I quan tu et poses les ulleres jugues el rol d'una persona, un treballador o una treballadora, el que el teu mànager t'ha convocat a una reunió. I en aquesta reunió el teu mànager t'explica un problema. I davant aquest problema tu has de reaccionar. Et donem 3 opcions i has de reaccionar. I depenent de la teva reacció, el teu mànager reaccionarà d'una manera o d'una altra. És una mena d'aquells llibres de Tria la teva pròpia aventura, que deien, si vols escapar pel bosc, ves a la pàgina 25, no? O si vols escapar per la carretera, ves a la pàgina 32. Doncs el mateix, però en realitat virtual. De manera que et permetem estar en un context rellevant pel teu aprenentatge, prendre decisions per tu mateix, veure les conseqüències de les teves decisions, també poder tirar enrere decisions, canviar decisions i comparar conseqüències de diferents decisions i a partir d'aquí anar aprenent, no? Poder equivocar-te, aprendre del teu error i quan t'enfrontes a la situació real ja vas amb certa sensació de que tu ja has estat allà, de que ja t'has equivocat i vas amb més confiança perquè ja t'has manegat en aquestes situacions. Us poso el vídeo. El que veieu és una captura de vídeo d'una persona amb les ulleres posades i el seu moviment del cap doncs és el moviment el moviment de càmera que veieu és el moviment del cap d'aquesta persona. Hola, bienvenido a esta experiencia inmersiva. Te voy a explicar brevemente la situación que vas a vivir a continuación y qué rol juegas en ella. Eres el integrante de un equipo de trabajo que desarrolla e implementa proyectos tecnológicos. Tu responsable directo te ha convocado a una reunión para comentar ciertos aspectos de tu evolución en el equipo, ya que ha detectado que desde tu incorporación en el equipo valora que tienes cierta tendencia al trabajo individual y cree que eso puede conllevar que en algunos proyectos en los que participas no se desarrollen al ritmo normal. Además, Pedro, otro de los integrantes del equipo, aquest és el rol de la presentadora que et fa l'onboarding a l'experiència, t'explica què és el que podràs fer i un cop acaba de fer la presentació i t'has situat, es genera un menú en el que tu has de triar entre 3 tipus de mànager. Cadascú representa un estereotip comunicatiu però tu no el saps. El passiu, l'assertiu i l'agressiu. I un cop el tries, comença la interacció amb aquest tipus de mànager. Hola, gracias por venir. Te he citado hoy para comentarte que he observado que en estas últimas semanas te has centrado más en tus proyectos y te has distanciado de la gente del equipo. Me gustaría saber si tienes algún problema o te ocurre algo. Adelante. Disculpa, es que esta mata de tecnología... Llavors es va vehiculant la interacció i arriba un moment en el que el teu mànager t'interpel·la a respondre-li, a prendre una decisió. Llavors tens 3 opcions i has de triar entre alguna d'aquestes 3 opcions. I quan tries una de les 3,
el teu mànager reacciona en conseqüència i pots veure cada estereotip comunicatiu com reacciona a determinats missatges. Está muy bien que te centres en avanzar y si necesitas apoyo, dímelo. Ya sabes que una parte muy importante de nuestros proyectos es el trabajo en equipo y esto requiere una gran implicación con el resto. Por lo que me comentas de las otras personas, te agradezco tu interés y me gustaría, si tienes alguna propuesta de mejora, lo habláramos. Normalment el que fem és que quan acaba una càpsula o una part de coneixement, la presentadora fa una mica de debriefing del que ha passat. ¿Qué tal? ¿Cómo te has sentido? En el diálogo que acabas de tener, tanto tú como tu responsable habéis mantenido una actitud abierta al diálogo. Habéis transmitido claramente lo que esperabais y lo que podéis ofrecer. Y siempre desde el respeto y sin emitir juicios. Ambas partes habéis comunicado el mensaje que tenéis previsto. Aquí l'àudio va una mica desincronitzat, però bueno, ja us feu una idea. I com això, moltes altres experiències en les que pots col·locar les persones en situacions que són, o en contextos que són rellevants pels continguts que vols vehicular en l'aprenentatge. Tenim visites a molts museus i sales d'exposicions, que això Google ha fet un esforç molt gran per fer continguts immersius en aquest respecte. Tenim visites, per exemple, a les coves d'Altamira, o la sala immersiva d'Ullastret, també. Hi ha moltes visites a YouTube en 360, vídeos en 360 a YouTube. El que heu de buscar, abans que us deia el símbol que us permet veure quins recursos de YouTube són en 360, no, això no. És quan busqueu en el mòbil, quan busqueu a YouTube des del mòbil, veureu que us surt un símbol, en alguns vídeos, en els vídeos 360, us surt un símbol com aquest, amb aquesta forma. Les dues lents, el forat pel nas i aquí la figura del cardboard. A veure, si poso aquí símbol, sortirà, poso aquest d'aquí. Si vosaltres feu una cerca a Google, aquest d'aquí, i veieu, busqueu, per exemple, a Google vídeos 360, quan el reproduïu, a la cantonada de baix a la dreta us sortirà aquesta icona. Si cliqueu aquí, la pantalla se us divideix en dos i ja està preparat el dispositiu per ficar-lo a dintre d'un dispositiu cardboard. I ja podeu veure amb el vostre smartphone i aquest dispositiu continguts en 360. Aquests continguts, permeteu-me que deixi de compartir, stop, aquí. Aquests continguts en 360 els podeu veure amb dispositius tan senzills com aquests. Això són unes ulleres cardboard, com les que us comentava abans, que funcionen amb el mòbil. És de cartró, tenen dues lents i el que fem és que aquestes venen molt plegadetes i es despleguen molt ràpidament, es posa una pestanyeta i ja les tenim preparades per posar-hi al mòbil i visualitzar continguts. Jo buscaria en YouTube, buscaria continguts en 360, vídeos 360, per exemple, clico a la icona aquesta que us comentava i llavors fico el meu mòbil a dintre del dispositiu i el tanco per aquí dalt. I llavors ja tinc el dispositiu preparat per visualitzar continguts en 360. I miri on miri, en aquest vídeo 360 jo estic a dintre del vídeo i em sento com si estigués en aquell context. I és molt útil per preparar experiències educatives en les que portar-te a un context diferent aporti o sigui rellevant per l'experiència educativa que estàs muntant. I ja us dic, molt senzill, això a Amazon ho pots trobar per 3-4 euros, aquest dispositiu. Després hi ha uns altres dispositius, com aquests, que també són cardboard, també funcionen amb el mòbil, i que tenen una safateta aquí en un costat, que tu l'obres, fiques el mòbil a dins i te'l poses. La diferència és que aquest dispositiu és de plàstic, és molt més durader que l'altre. L'altre, quan el fas servir 20-30 vegades, ja es comença a fer una miqueta malbé, que té unes corretges que et permet que el dispositiu s'aguanti al teu cap sense haver de fer servir una mà per aguantar.
i que té un equilibri de preu i de qualitat molt bo, perquè aquests dispositius, en contra del que semblaria, els pots aconseguir a partir de 7 euros. A partir de 7 euros, a Amazon també, podeu buscar Cardboard Device o Cardboard Glasses, Virtual Reality, i trobareu dispositius d'aquests per 7 euros. I tenen un equilibri de qualitat-preu molt gran i et permeten fer, doncs això, experiències molt xules a un preu reduït, fent servir l'smartphone i les ulleres aquestes. I després l'altre dispositiu que hi havia és el que us he ensenyat, aquestes ulleres, que són les Quest 2, no? Aquest és un tipus i una marca de molts altres, però és la que més triomfa, i que es poden comprar a partir de 350 euros. I això sí que et dona ja una qualitat molt bona, una ergonomia del dispositiu molt bona per gaudir d'experiències en realitat virtual. Doncs són una miqueta els 3 tipus de dispositiu que pots fer servir per fer experiències en realitat virtual. I us torno a compartir pantalla. I el mateix que us deia abans, com que tindreu el PowerPoint, doncs ja aquí teniu diferents experiències per visitar, per conèixer, etc. L'accelerador de partícules, l'estació espacial. Aquest de medicina és una iniciativa que vam fer amb la Comissió Europea en la que vam fer un programa formatiu per metgesses i infermeres de tota la Unió Europea per formar-los en habilitats en les UCIs, perquè hi havia molta demanda de personal amb coneixements durant la pandèmia. Llavors es va fer un programa formatiu tradicional que es va complementar amb una experiència vivencial en realitat virtual, en la que els metges feien servir aquest tipus de dispositius que us he comentat, les Cardboard de plàstic, es baixava una aplicació, se l'instal·laven, ficaven el mòbil en les seves Cardboard i ja podien fer l'experiència. I es submergien en 2 casos... Aquest enllaç no està... Submergien en 2 casos crítics, en 2 casos de pacients de Covid, un de més crític i un de menys crític, i havien d'integrar-se en l'equip de professionals mèdics que feien l'atenció mèdica. I llavors havien de prendre diferents decisions durant tota l'experiència i els donaven feedback sobre les seves decisions. Per exemple, saltava una alarma en un respirador. Doncs què fem? I et donaven diferents opcions. Fas la tria de la teva opció i et donen feedback. Gràcies pel teu suggeriment, però en aquest cas seria millor fer això perquè I així vas fent, vas equivocant-te, vas aprenent i et vas familiaritzant amb el context d'una manera immersiva. I un cop vas a enfrontar-te a la situació real, ja vas amb més confiança, ja vas amb aquestes errades que has fet en realitat virtual, amb aquesta exploració de l'espai, del teu rol, dels teus companys, etc. I afrontes amb més confiança aquestes situacions. I nosaltres sempre ho plantegem com un complement, aquestes experiències en realitat virtual, com un complement a altres programes formatius tradicionals que poden tenir diferents plataformes. Poden ser online, poden ser presencials, pot ser a base de podcast, etc. Podem combinar molts recursos, preguntes, infografies, i s'enregistra tot el que fa l'usuari, s'enregistra, de manera que podem associar un certificat d'assoliment de competències un cop has fet el programa. Podem veure quines coses generen més dubtes en els usuaris, quines coses tenen més clares i a partir d'allà analitzar aquesta informació i reformular o modificar les formacions, etc. Llavors, això és una miqueta un recull de les aplicacions que es poden fer de realitat virtual en educació. Quins avantatges té? Doncs, ja ho he vist una miqueta, no? Potenciar l'aprenentatge vivencial i autònom, no? Tu fas una immersió a un escenari realista i a partir d'allà vas prenent decisions i vas aprenent, no vas manipulant temes. Gran capacitat per motivació i engagement, gran capacitat per treballar l'empatia, et podem col·locar en realitat virtual en les sabates d'una altra persona. Això ho estem treballant, per exemple, en el Servei d'Emergències Mèdiques d'aquí a Barcelona per fomentar l'empatia entre els 2 equips de treball, el personal que treballa en les ambulàncies i el personal del call center, perquè entenguin millor la feina de cadascú, les circumstàncies i per què generen certes situacions. Fomenta l'active learning perquè no ets un espectador passiu, sinó que has d'anar prenent decisions i aquestes decisions afecten el devenir de l'experiència formativa.
et pot transportar virtualment a l'usuari en l'espai i en el temps. El fet de fer servir vídeo i foto 360 et dona més realisme, que no pas si ho fas en un entorn amb avatars o espais generats a l'ordinador, que també tenen la seva aplicació, però aquí està sempre... La tecnologia va en funció de l'objectiu que tu tinguis. Si tu vols preparar la gent, donar-los confiança per a escenaris reals, és més recomanable el vídeo i la foto 360. Si el que vols, per contra, és que aprenguin a fer diferents procediments manipulatius, etc., segurament un entorn construït digitalment et dona més marge de maniobra per poder manipular ítems, etc. Et permet fer gamificació també i et permet també interacció en espais virtuals comuns. Segur que heu vist, i si no us ho poso jo ara un moment, aplicacions, per exemple, que et permeten, en realitat virtual, compartir un mateix espai virtual. Per exemple, això és una aplicació que es diu Horizon Workrooms, de Meta, l'antiga Facebook, que està pensada per fer reunions en realitat virtual. És com el Zoom, però en realitat virtual. Però que és una eina que pot servir com a base per vehicular experiències educatives. Et permet reconèixer el teu espai, el teu ordinador i el teu teclat, de manera que pots tenir les ulleres i pots anar teclejant també en el teclat al mateix temps per ensenyar, per fer notes, per el que sigui. Però això és una funcionalitat una mica addicional. I et representa amb un avatar de cintura cap a dalt, en el que tu el personalitzes amb la teva apariència, etc. I els gestos que tu fas amb les teves mans, perquè tens els mandos a les mans, i amb el teu cap, perquè tens les ulleres al cap, es tradueixen els gestos de l'avatar. De manera que tot el que tu facis amb el cap, amb les mans, etc., es tradueix. I quan tu parles, la boca de l'avatar també es mou. De manera que et dona un nivell de realisme més gran que el que pots tenir en un zoom habitual, que està tancat en una pantalla, perquè tu, amb les ulleres de realitat virtual, estàs a dintre d'aquest espai. Miris cap on miris, t'assents a dintre d'aquest espai. I aquí dins pots fer diferents activitats. Tens accés a una pissarra compartida en la que pots aixecar-te i pots dibuixar, fer esquemes, etc. Pots compartir la pantalla del teu ordinador, de manera que pots ensenyar una presentació, també. I una cosa molt bona que té és que et permet que participin persones que no tenen unes ulleres de realitat virtual. Llavors les veus així. No estan representades per un avatar, però les veus així. També es poden canviar la disposició de la taula. Es pot fer una taula o una sala més de presentació, de que tothom miri cap a un costat, o taules rodones per fer discussions o dinàmiques, etc. I són plataformes... Aquesta, per exemple, està pensada per reunions virtuals, però pot ser una eina molt bona per generar dinàmiques de grup de manera remota en la que necessitis tenir una sensació de presencialitat i de treball col·laboratiu. Doncs, això es pot vehicular amb aquest tipus d'eines, que d'entrada estan pensades per uns objectius concrets, però que poden servir per molts altres. Quins inconvenients té això? L'edat mínima recomanada d'aquestes experiències, perquè t'has de posar les ulleres, les tens molt a prop dels ulls, l'exposició, una exposició llarga tampoc és recomanada, doncs diuen que l'edat recomanada és a partir dels 9 anys i amb supervisió d'un adult. És veritat que quan et poses les ulleres has de tenir en compte el que fas. Si t'aixeques, has de tenir en compte que pots ensopegar amb una cadira, amb una taula, amb el que sigui. Llavors, això és un tema també que és un inconvenient, que has de saber vehicular molt. Amb les ulleres més sofisticades, aquestes que us ensenyava, de les Quest 2, per exemple, tu quan te les poses pots marcar, s'activa la càmera, tu veus el teu entorn físic real amb les ulleres posades i pots marcar els límits en els que hi ha obstacles, de manera que et marques una zona de seguretat que tens lliure d'obstacles
Llavors, amb les ulleres comences l'experiència que sigui i quan tu camines i t'apropes allà on tu has marcat el límit, perquè hi ha una paret, hi ha una taula, hi ha el que sigui, et surt una mena de paret virtual que t'avisa, que et diu, cuidado, que estàs a prop, molt a prop, del límit que has marcat. I aquesta és una manera d'evitar aquest inconvenient, ¿vale? Però això es pot fer amb les ulleres més sofisticades. Amb les Carbon no es pot fer, ¿vale? Temps d'exposició limitat, no? Necessites una zona lliure d'obstacles, com dèiem ara. Hi ha riscos de marejos i d'enfermetats cardíaques. Doncs hi ha hagut alguns casos de gent que patia del cor i que li ha donat un infart, no? Perquè la immersió... Les experiències tenen una càrrega emocional. Fa molts anys sempre hi ha una experiència que és emocionalment forta i hi ha els típics disclaimers que no recomanen fer-la. No? I el mareig és una cosa que amb l'increment, amb la millora de l'evolució de la tecnologia doncs es va reduint, però hi ha persones que tenen tendència a marejar-se, encara que les experiències estiguin molt ben dissenyades i molt ben fetes, perquè el mareig realment es produeix perquè tu quan tens les ulleres de realitat virtual i estàs veient quelcom que li diu als teus ulls que t'estàs movent, els teus ulls li envien aquesta informació al cervell i li diuen que t'estan movent, però la resta del cos, les cames, etc., li estan donant una informació contradictòria de que no t'estàs movent en realitat. I llavors aquí arriba el mareig. Llavors hi ha persones que són més propenses a aquest mareig i persones que menys. Llavors, si tu dissenyes les experiències de manera que la càmera amb la que tu fas l'experiència de realitat virtual no es mogui, limites molt o redueixes molt aquesta sensació de mareig. Però tot i així hi ha persones que tenen tendència a marejar-se i es maregen. Llavors, és un dels inconvenients que té la realitat virtual. Això va minvant a mesura que la tecnologia millora, però encara avui en dia és un inconvenient. I el hardware que necessites és més car que la realitat augmentada. La realitat augmentada només necessites el teu smartphone, que ja el tenim tothom a la butxaca. Aquí necessites unes ulleres, que pots començar amb les ulleres Carbon, 3-4 euros, molt senzill, i després es va incrementant. I és un inconvenient, no tothom té accés a un dispositiu de 350 euros ara mateix. I un altre inconvenient és que t'abstreu del teu entorn físic real. Aquí no el tinc, però hi ha un vídeo, hi ha molts vídeos d'humor en el que estàs amb les ulleres posades a dintre de casa teva i entren lladres i tu no t'enteres i et deixen tot buit mentre tu estàs jugant amb les ulleres o fer una experiència, una visita on sigui. Llavors, les ulleres de realitat virtual, segurament per fer-les servir fora de casa, doncs no són molt adients. En canvi, una experiència de realitat augmentada geolocalitzada no hi ha cap problema perquè tu enfoques amb el teu mòbil però no perds de vista el teu entorn físic real. Llavors redueixes la possibilitat que et passi alguna cosa. En canvi, amb les ulleres perds de vista el teu entorn físic. Per tant, aquest entorn físic ha de ser controlat. No pots fer servir les ulleres en qualsevol espai. És un altre dels inconvenients. I aquí us deixo alguns vídeos que il·lustren aquests inconvenients. Aquest, en concret, és un curt de ciència-ficció que es diu Uncanny Valley, que ensenya com podria ser el futur de la humanitat amb un ús extès d'aquest tipus d'experiències. I et fa pensar molt sobre diferents coses. I és molt interessant, us el recomano que el veieu. No està directament relacionat amb educació, però et fa pensar sobre la tecnologia i sobre elements relacionats i és enriquidor. I per últim, ens queden 15 minutets, però 10 m'agradaria dedicar-los a preguntes, més o menys. Les aplicacions de realitat mixta. La realitat mixta, com dèieu abans, abans d'això, vaig a mirar si teniu alguna pregunta en el xat. No, vale. Sí, no n'hi ha, Lluís. Merci, Marc. Doncs la realitat mixta, com hem dit abans, és una tecnologia que o són unes experiències que gaudeixes a través d'unes ulleres de realitat mixta i en les que no perds de vista el teu entorn físic real, però l'augmentes amb continguts que s'integren molt bé amb la realitat. Doncs què podem fer? Doncs mira, per exemple, per explicar anatomia, hi ha un projecte espectacular que es diu Project Expert. Us el busco de seguida, no patiu, en el que es vehiculen continguts d'anatomia a través d'ulleres de realitat mixta.
Els anuncis, no sé per què no se'm queda amb el compte sense anuncis. I llavors, això és el que veus amb les ulleres de realitat virtual. Veus el teu entorn, que és un despatx, i tens projectats uns models 3D sobre l'anatomia humana. I tu pots manipular aquests models 3D. Pots activar i desactivar diferents capes, pots anar al detall d'alguns continguts, pots treure alguns models, per exemple, el sistema respiratori, no? Els pulmons, la tràquea, etc., els alveols. Pots accedir a informació addicional sobre aquests. Pots fer un munt de coses, no? Hi ha un context, no? I et permet explorar-ho d'una manera que no es té a l'abast, no? Tots els dies. Permet veure projeccions frontals o seccions d'anatomia. Un munt de continguts que t'ajuden a vehicular experiències educatives d'una manera més enriquidora. Igual que aquí veien temes d'anatomia, també estan molt estesos els simuladors mèdics, en els que tu pots projectar informació sobre una taula d'operacions, per exemple, i fer diferents activitats, no? O temes d'assistència a la cirurgia, en la que tu generes, a la vegada que estàs fent una operació amb cirurgia, doncs accedeixes a informació addicional que t'ajuda a fer aquesta cirurgia d'una millor manera. Les projeccions de models 3D de les zones que has d'operar o a l'hora d'implantar pròtesis, per exemple, quin és l'angle en què has de posar la pròtesi, etc. I que t'ajuda a practicar, a anar fent diferents accions que t'ajuden a millorar la teva destressa. I a l'hora d'anar aprenent, tenir accés a un simulador d'aquest tipus et permet anar practicant tot això. Et permet generar experiències, per exemple, el Galaxy Explorer, per explorar diferents conceptes de l'univers, amb hologrames que tu pots anar manipulant en el teu espai físic real. I com això, moltes altres experiències que et permeten fer diferents accions en context i amb informació digital enriquida i integrada molt millor amb la realitat que amb la realitat augmentada. I aquí teniu alguns d'altres. En realitat mixta hi ha menys aplicacions perquè és la tecnologia més novedosa, més nova. I a més els dispositius estan menys a l'abast de les persones i per tant es generen menys iniciatives. Quins avantatges té? Doncs com ho sabeu, ja ho hem dit abans, la integració d'objectes físics i reals és molt més rica. Aquí teniu un exemple de totes les interaccions que es poden fer en realitat mixta, no? Es poden fer un munt de coses. Potenciar molt l'aprenentatge experiencial, fer coses, manipular coses, provar, generar experiències noves. Té gran capacitat per generar engagement també, per atreure la gent. El fet de poder interactuar amb les teves mans i poder manipular objectes com si fossin reals gairebé, doncs et dona un potencial molt gran. Té menys abstracció de l'entorn real que la realitat virtual, per suposat, perquè no perdem de vista el nostre entorn físic real. L'avantatge és que no s'experimenta la sensació de mareig. Aquí, com que tens el teu espai físic, doncs no hi ha el teu cervell no està veient informacions contradictòries que et generin mareig. Potència de manipulació d'objectes, com deien, també té molt de potencial per la gamificació
i et permet interaccionar en espais comuns. Hi ha experiències en les que, al igual que hem vist abans una mena de Zoom a l'Horizon Workrooms en realitat virtual, doncs hi ha experiències per compartir espais mitjançant realitat mixta, amb el que es coneix com holoportació. Aquí estem veient, això és un holograma d'una persona que està en una altra sala. El veieu, que està aquí, realment? I llavors, el que estem veient és el que veu aquesta persona amb les ulleres posades. Realment el veu com està aquí, en aquesta pinta holograma. Però bueno, la tecnologia dona per molts usos diferents. Quins inconvenients té? Bueno, el que deia, el preu és molt elevat, la disponibilitat d'aquests dispositius és molt minsa i necessitem un dispositiu per cada usuari. Això també ens passa amb els altres, però aquí, com que són més cars, doncs és més difícil. De moment està molt orientat al món corporatiu. Es fa servir molt en empreses. I a hores d'ara encara hi ha problemes d'escalfament del dispositiu. La bateria no dura molt, s'escalfa molt, la capacitat de processament és limitada i són coses que s'han d'anar polint de mica en mica. I una miqueta el que us volia explicar era això. Aquí us he fet, en la darrera slide de la meva presentació, us he fet un recull de diferents iniciatives que són interessants per poder crear experiències amb tecnologies immersives, sobretot en realitat augmentada i virtual, que són les més accessibles, via el telèfon i via les ulleres Carbon, i són recursos amb els que podeu generar diferents experiències. Per exemple, a CoSpaces podeu generar escenaris 3D, que després podeu visualitzar en realitat virtual. O a ThinkLink podeu fer recorreguts virtuals amb fotos 360, amb diferents hotspots que expliquin diferents coses. Una miqueta com el que parlàvem d'Expeditions, d'explicar de què va l'Estació Espacial Internacional, doncs amb ThinkLink es poden fer recorreguts virtuals d'aquest tipus i no cal anar-se a l'Estació Espacial Internacional. Podem fer un tour introductori a les instal·lacions de l'escola. Això en moltes escoles i molts centres educatius, en els temps de la pandèmia, quan no es podien fer les visites presencials per les sessions informatives, doncs es feien fotos 360, s'enllaçaven i es donava l'oportunitat a les famílies des de casa de veure els centres o de navegar pels centres educatius amb realitat virtual, ja sigui amb les ulleres o ja sigui amb vídeos a YouTube, perquè tots els continguts de vídeo de YouTube 360 sí que és veritat que la manera ideal de veure'ls és amb ulleres de realitat virtual, però també els podem navegar en el navegador. No tenim la immersió, però tenim la possibilitat de fer scroll amb el ratolí, d'arrossegar l'escena amb el ratolí. Per exemple, això és un contingut de National Geographic que genera molts continguts en 360 que nosaltres podem explorar amb el ratolí. Fem clic i arrosseguem i podem veure en qualsevol perspectiva, com si fos el moviment del nostre cap. Quan esteu a YouTube des d'un ordinador i veieu aquest símbol, és que és navegable, que podeu navegar o fent clic a les rodetes o arrossegant, fent clic i arrossegant. De manera que els continguts 360 no només es poden veure en les ulleres Cardboard, sinó que també es poden veure en entorn d'escriptori. El que passa és que en l'entorn d'escriptori no tenim la sensació d'immersió que tenim en les ulleres, que és el més xulo. I comentaros que Sketchfab, per exemple, és un repositori d'elements 3D, on hi ha moltíssims models 3D que es poden aprofitar, hi ha molts gratuïts, d'altres són de pagament, però que es poden aprofitar per fer-los servir, per exemple, en CoSpaces. MergeCube és un cub físic que, enfocant a cadascuna de les seves cares, li pots associar continguts digitals, de manera que pots generar experiències de realitat augmentada. I també us poso un enllaç a les ulleres Cardboard perquè veieu on es poden comprar i com les podeu fer servir. I una miqueta això era el que us volia explicar. Per qualsevol dubte us deixo aquí el meu correu i si us puc ajudar en qualsevol tema o qualsevol dubte que tingueu sobre el món de les tecnologies immersives i demés, doncs quedo a la vostra disposició. Si voleu veure
experiències que hem fet des d'Immersium Studio, sobretot en el món educatiu. A la nostra pàgina web, a la part de portfòlio, hi ha moltes experiències dels projectes que estem fent, que hem comentat abans. De manera que, bueno, això per part meva és tot. Si teniu alguna pregunta, encantat de contestar-la. Anem a veure. Moltes gràcies, Lluís. De res, Mar. Que us animeu a fer alguna pregunta, algun comentari, encara que sigui dir què us ha semblat, si creieu que ho veieu aplicable per les vostres classes. Mar, mira, jo per trencar el gel ja sé que estem a punt d'acabar, però em venia al cap quan sentia el Lluís tot el que anava explicant, que clar, a l'escola o a l'institut, si tenim l'oportunitat de portar a terme una experiència en realitat virtual, clar, hem de pensar molt bé quin és l'objectiu i després com incorporem la reflexió de l'experiència que han viscut els estudiants. Llavors, crec que requereix un esforç de planificació, perquè, com tu has ben dit, Lluís, tot això també té una sèrie d'inconvenients del que podem fer i el que no, i tot simplement com a comentari, no perquè em puguis donar la solució, però sí que veig que requereix per part del professorat una reflexió important de l'objectiu, amb quin objectiu incorpora això. Sí, correcte, totalment. Al final, aquestes tecnologies són eines que t'han de facilitar vehicular l'assoliment d'uns objectius concrets, i això no treu que hagis de fer el plantejament de, escolta, què volem assolir, com el volem assolir, quines eines volem fer servir, quin nivell de competències assolirem en quines activitats, etc. Però, de totes maneres, per exemple, amb el recurs d'Expeditions, aquest que et permet tant traslladar-te a un altre espai com el de veure un model d'una cèl·lula o el tratge del Neil Armstrong, per exemple, al voltant d'això hi ha tota una comunitat educativa que genera activitats a les seves classes amb diferents nivells educatius i que comparteixen les seves activitats. Mira, nosaltres hem treballat amb aquest recurs de, el model 3D de la cèl·lula de Google. Ho hem fet amb un tablet que teníem a la classe i hem fet que els alumnes primer visualitzin això, després identifiquin diferents parts, després hem fet aquesta activitat, després hem fet no sé què, i també comparteixen els resultats, les troballes. M'he trobat que m'ha servit molt bé per vehicular això, per transmetre aquest coneixement, o m'he trobat dificultat a l'hora de treballar això perquè no ho han acabat d'entendre o el que sigui. Hi ha tota una comunitat de pràctica molt interessant de docents que comparteixen les seves activitats a classe amb aquest tipus de recursos. I en aquest sentit, una manera senzilla de començar és explorar una miqueta aquestes experiències d'altres docents amb aquests recursos i mirar de reproduir-les i mirar de veure què és el que a mi em funciona que no li funciona a ell o com es treballa aquí d'una manera diferent. I això és una manera fàcil de començar perquè tens molta feina feta que després has d'anar modificant una miqueta. No has de començar des de zero, que sempre ajuda amb tot aquest tipus d'experiències. Aquí la Núria Algarra pregunta si hi ha exemples per l'ensenyament de segones llengües. Sembla que s'utilitza sobretot per ciències i per mostrar espais, però m'agradaria veure idees aplicades a assignatures d'idiomes. Sí, mira, hi ha diferents iniciatives per fer l'aprenentatge de segona llengua a nivells inicials per col·locar-te en contextos. Per exemple, dos estudiants de francès de primer nivell, col·locar-los en un escenari d'aeroport, per exemple, i que hagin de desenvolupar diferents activitats orals a l'hora de fer processos que esdevenen en un aeroport. Fer el check-in, facturar les maletes, demanar informació de la porta, etc. I t'ajuda a col·locar les persones en un context que és rellevant per l'activitat. En aquest cas, la pràctica oral. I tot això que fas, en realitat virtual, ho pots enregistrar. De manera que després pots fer un debriefing sobre l'activitat, sobre què s'ha vehiculat en aquest moment, què s'ha fet d'aquesta manera, per què, etc. I en aprenentatge de llengües, per exemple, això, realitat virtual per fer aprenentatge a nivells bàsics. A realitat augmentada, per exemple, hi ha moltes aplicacions de traducció que t'identifiquen peces de text en un idioma i te la tradueixen. Això, per exemple, clar, no tant per aprenentatge de llengües, però és una aplicació més turística,
hi ha diverses aplicacions per traduir cartes de restaurant, en la que tu estàs en un país diferent al teu, no? I enfoques a la carta escrita en un altre idioma i te la tradueix, no? També hi ha aplicacions, jo recordo una aplicació de la Generalitat de Catalunya, no recordo el nom ara mateix, que et permetia anar enfocant el teu entorn físic real i quan identificava un element que tenia donat d'alta en la seva base de dades, te'l traduïa a la llengua que tu estiguessis aprenent. Hi ha una mena d'aquesta Wikipedia visual que hem vist al principi, però més d'àmbit local i enfocat en la traducció, en la recuperació d'elements de la teva realitat quotidiana i la seva traducció. Doncs són algunes iniciatives en l'aprenentatge de llengües que també es fan i que van funcionant. Bueno, quan has començat, només per acabar, però així breu, que has començat parlant del metavers, no sé si volies fer algun comentari, no? Perquè hi ha molt debat, no? Del metavers en l'educació. No sé si tens res. Alguna opinió, sí, pinzellada rapideta. Bueno, hi ha molt de hype sobre això des de que Mark Zuckerberg va focalitzar l'activitat de Facebook, ara Meta, en el metavers, doncs hi ha molt de hype. Al final, el metavers és un concepte per englobar moltes activitats que es fan en realitat virtual i a les que et pots accedir a través d'unes ulleres de realitat virtual o fins i tot des d'un ordinador, però no tindràs la immersió. I són activitats que pots fer de diferents tipus. Doncs hi ha activitats com a Decentraland, que és un espai en el que hi ha una comunitat molt gran de persones que comparteixen diferents espais i vehiculen diferents activitats. O hi ha activitats d'aprenentatge, com experiències de formació, o hi ha activitats simplement de gaming o de promoció d'articles, o fins i tot d'especulació immobiliària en terrenys virtuals. Al final, el metavers és com un conjunt d'experiències en realitat virtual que tenen persistència, que et permeten fer, és com un món paral·lel en el que pots anar fent diferents activitats. I la veritat és que té molt de potencial. Tot això barrejat amb tecnologia blockchain que t'ajuda a certificar propietat de coses o autenticitat de transaccions, etc., i empoderar l'usuari perquè tots aquests espais no estiguin en mans de corporacions, sinó que estiguin en mans dels usuaris, doncs és el que li dona més consistència al concepte de metavers. I aquí hi ha caiguda per moltíssimes coses. Com la paraula diu, és tot un univers, des d'activitats formatives fins a temes de màrqueting, de propietat, de transaccions, qualsevol tema. És molt interessant. Ara està en un boom molt gran, hi ha moltes iniciatives, de les quals aniran caient algunes, però se n'aniran desenvolupant moltes altres. I jo crec que estem en una època superestimulant en aquest sentit, perquè es generen moltíssimes idees, moltíssimes possibilitats, i d'aquí en sortiran moltes coses bones, sobretot. Algunes sortiran que no aniran tal com estaven pensades o tindran divergències, però la veritat és que és un món superinteressant i que jo us animo a anar explorant. Però no... Al principi és molt difícil, és com molt eteri, però al final és un conjunt d'experiències que es poden fer en realitat virtual. El metavers és això, i aquestes experiències poden ser de qualsevol tipus. I això, mentre més us apropeu i ho coneixeu, doncs més idees us generaran i més iniciatives sortiran. O sigui que jo us animo a apropar-vos a aquest món. No sé si veus, Lluís, un comentari del Marc Bellmunt, que diu que troba que potser aquestes tecnologies agreugen la bretxa digital. Diu que no només pels costos de les més sofisticades, sinó també perquè estan poc adaptades a persones amb diversitat funcional. Sí, és cert. Això és com totes les tecnologies. Segons l'ús que en facis, pots afavorir o penalitzar certes coses. És cert que s'estan fent, com que és una cosa molt nova, s'estan fent esforços per fer dissenys universals que afavoreixin la inclusió de les persones i que tothom pugui fer servir aquest tipus d'experiències. Però també és veritat que això sempre és un tema al qual no se li presta l'atenció o els recursos que se li haurien de prestar i que sempre va una miqueta a la cua. Sempre és com que ve en el segon comboi de temes
es tira endavant, que és una llàstima, però és la realitat. De totes maneres, hi ha molts projectes europeus que estan posant l'èmfasi en fer accessible el metavers, en posar l'accent i l'atenció i el focus en l'accessibilitat, per exemple. I això és necessari. Nosaltres, per exemple, estem treballant amb persones que es dediquen al disseny universal i a l'accessibilitat, sobretot en educació. I creiem que és molt important. Però és cert que és quelcom a què no se li presta prou atenció i prou recursos. I el tema de la bretxa digital, sí, també hi ha moltes iniciatives que necessites un equipament costós, com per exemple les ulleres aquestes que dèiem, 350 euros, però al mateix temps també hi ha maneres de fer-ho amb menys recursos. Experiències de realitat augmentada les pots vehicular amb qualsevol smartphone i per exemple, a Espanya gairebé qualsevol persona, tothom tenim un telèfon mòbil i amb qualsevol telèfon mòbil es poden fer experiències del tipus que us he ensenyat. És cert que a mesura que aquestes iniciatives van sortint, es necessita un tipus determinat de hardware que al principi és molt costós i que fa que la bretxa digital s'augmenti, però també és cert que cada vegada que això surt i va evolucionant, els preus van reduint-se i es va fent més accessible. Però l'entrada al principi és costosa, sí, i això fa que la bretxa digital s'augmenti. Però també, per exemple, aquest dispositiu que us ensenyava, que ara val 300 euros, fa 2 anys, 3 anys, un dispositiu com aquest valia 1.500 euros i l'havies de connectar a un PC que fos potent per poder fer les experiències de realitat virtual, I en qüestió de 2 o 3 anys el preu s'ha reduït moltíssim. Llavors sí que és veritat que la primera onada requereix un esforç econòmic important i incrementa la bretxa digital, però a mesura que això va evolucionant i de més, es va fent més accessible. És un tema comú a la majoria de tecnologies, però tens raó en el comentari, Marc. Gràcies. Doncs, com que veig que no hi ha més preguntetes i ens hem passat 10 minutets de l'hora, ho deixarem aquí, si et sembla, Lluís. Moltíssimes gràcies. Espero que us hagi obert un món, que tingueu ganes ara d'explorar una miqueta més tots aquests recursos, entrar en el metavers i veure com es pot aplicar. Doncs moltes gràcies a vosaltres. Marc, Lorena, un plaer.